El llibre es diu Arte i quotidianitat i tracta una manera de veure com es pot fer un art, diguem, sense res, sense cap material. De quina manera podia fer qualsevol una pràctica artística. Intenta ser la continuació de les idees de Kaprow, d'Alan Kaprow, de les idees de Joseph Beuys, i de Robert Filiu i també de John Cage. Són quatre les propostes que inclou el llibre. La primera d'elles seria la de desenvolupar una manera d'escoltar el so en qualsevol moment, en qualsevol lloc, amb una atenció sense intenció, d'una manera més oberta. Escoltar en qualsevol lloc, en qualsevol espai, el que sona com si fos un concert. Pot sorprendre aquest primer punt, però em sembla que a partir de Cage les idees sobre la música no necessàriament tracten d'una forma, manera de fer articulada, diguem, jugant amb la idea de composició. Però hi ha un segon punt que és un poc el tractament de la proposta de tractament de la parla com a element plàstic. És a dir, la proposta en general es podia reduir a dir que quan un diu alguna cosa pot veure la forma plàstica d'allò que diu. Resumint, hi ha un tercer punt. Hi ha un tercer punt lligat a la idea de l'interval, de la distància. Quan fas un moviment, quan camines, quan vas a algun lloc concret, crees contínuament distàncies amb els altres objectes, amb les altres persones. Aquestes distàncies són volums d'aire, si es pot dir. La proposta general d'aquest llibre és considerar aquest moviment corporal com creador d'escultures d'aire en tot moment. Hi ha un quart punt i un últim punt en relació amb la idea de la insignificància. Jo crec que és a partir de, a vegades, d'un no-res quan construeixes una obra d'art. Diguem com a una recerca d'allò mínim, ínfim, insignificant, per tal de, a partir d'allò, composar, fer, en aquest cas, una composició plàstica. Són aquestes quatre coses, les propostes que jo, a partir, repeteixo, de Cage, de Filiu, de Joseph Beuys i d'Alan Kaprow, proposa, diguem, com a manera de desenvolupar una disposició corporal artística de forma permanent.